construir el hospital en els plazos previstos. Esta mala notícia és ja coneguda per tots els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent, a excepció d'aquells que s'informen a través de la televisió municipal, a excepció d'aquells que s'informen a través de Telelina, que ens costa a tots els ciutadans d'Ontinyent més de 25 milions de pessetes i que està dedicant-se a fer allò que li manen, a tallar, a manipular, a dir mitges veritats i a ficar-se al servei de lo que li mana l'INAIMSA. El PP ens ha enganyat. L'INAIMSA va anunciar a bombo i platillo, en primer lloc, que l'hospital estaria acabat i en funcionament a finals de 2010 o principis de 2011. Després va vindre el conseller a desmentir-la. Va dir que l'hospital estaria en 2012. Ara, novament, les nostres aspiracions com a poble es veuen truncades per una Generalitat que maltrata i margina a la nostra ciutat. Mireu, el que ha passat és ben senzill. El PP sabia que la Generalitat ni anava a fer el pont que venen prometent-nos des de fa 15 anys, ni anava a fer l'hospital. Per això, el Partit Popular ha decidit llevar els diners dels accessos a l'hospital i així almenys poder fer alguna cosa. Estaven tan desesperats que tan sols es quedava com a últim recurs fer esta maniobra. Era l'últim dels recursos possibles per tratar de pescar algun vot. Fa ja algun temps, quan el Partit Popular va decidir unilateralment ubicar l'hospital al costat de la depuradora i al costat del talús, quan portaren a ple la cessió dels terrenys de l'hospital, nosaltres ja advertirem que eren molts, que eren massa els condicionaments que ens estava ficant la Generalitat Valenciana. Exactament, eren 8 condicionaments i 7 advertències. En aquell moment ens digueren de tot. Ens insultaren, ens menysprearen i pretengueren fer veure que tot el que nosaltres manifestàvem era mentida. El temps acaba ficant a cadascú al seu lloc, però malauradament les seues mentides, les seues mitges veritats, la seva mala gestió l'acaba pagant Ontinyent. El que ha passat ara no és més que una maniobra. Una maniobra que a la fi ens ha acabat donant la raó als socialistes. Des del principi ells sabien que l'hospital no anava a veure la llum en aquesta legislatura. Encara així van continuar venent-nos la moto. Però el pitjor de tot és que també sabien que els diners que s'havien pressupostat per part de la Generalitat Valenciana per al pont de Sant Vicent tampoc anaven a materialitzar-se. Sabien que el PP no vol Ontinyent i damunt l'INAIMSA, en lloc d'exigir a la Diputació i a la Generalitat Valenciana, ha preferit actuar de palmera, de camps i de rus. Com que sabien que la legislatura acabava i la Generalitat ni pont, ni hospital, ni palau de justícia, ni conservatori, ni nou edifici de l'Escola Oficial d'Idiomes, ni nou col·legi en Sant Josep, ni res de res, què han fet? Simplement han fet la seva especialitat, muntar un sainete. Un sainete en 3 actes. Primer acte del sainete. Tiren la culpa a uns propietaris d'una parcel·la del terreno previsto per al desdoblament de la carretera CV650, és a dir, per al desdoblament dels accessos a l'hospital, alegant que l'Ajuntament no ha pogut aconseguir la parcel·la perquè aquestes persones han ficat problemes. Segon acte del sainete. Agafen aquests diners del Placamps i els destinen al pont, perquè en realitat tampoc anava a fer-se, i així almenys tenen alguna obra en marxa quan arriben les eleccions. Tercer acte del sainete. Fan algun moviment de terres al solar de l'hospital i així traten d'enganyar-nos a tots una vegada més. Menut sainete. Quanta mentida i quant d'enredo. Perquè la mentida té les pates molt curtes. Perquè, front a tot això, quina és la veritat? La veritat és que al ple del 24 d'abril de 2009 s'aprova incloure al Plan Confiança els accessos a l'hospital. Quan nosaltres diem que els accessos han d'estar fets en 2010, que és quan el conseller de Sanitat ha dit que es contractarien les obres de l'hospital, ens diuen de tot menys bonicos.
Ha passat més d'un any des que s'aprova el projecte. No han tingut temps d'aconseguir els terrenos en tot un any, des d'abril de 2009 fins avui, amb totes les vies legals que existeixen. A què s'han dedicat des d'abril de 2009 a maig de 2010? A constatar que la Generalitat ens anava a enganyar una vegada més i no anava a fer ni el pont ni l'hospital? La segona veritat és que al ple del 24 d'abril de 2010, just un any després, es veu que el PP de Vinaença i Filiberto Tortosa encara no tenia la confirmació de que ni pont, ni hospital, ni res de res. I entonces van aprovar l'ocupació directa dels terrenos. Aquells terrenos que diuen que impedien construir els accessos. Ocupació directa que pot fer-se tranquil·lament perquè la llei ho permet. Perquè ho permet el Pla General d'Ordenació Urbana. Perquè ho permet la llei urbanística valenciana. I aquest procediment, el procediment d'ocupació directa, és un procediment que s'utilitza constantment, perquè si no fos així, ni podrien construir-se carreteres, ni AVE, ni infraestructures viàries, ni res de res. Però és que és més, segons els informes tècnics de l'Ajuntament que s'adjunten a aquest expedient d'ocupació directa de la parcel·la necessària per construir els accessos, l'Ajuntament podria aconseguir els terrenos en uns pocs mesos. Per tant, el 24 d'abril, fa aproximadament un mes, es podien aconseguir els terrenos per fer els accessos sense els quals no podien iniciar les obres. Ara ja no es poden aconseguir. Què ha passat en l'últim mes? No serà que els destratges, no serà que el nostre president del Gürtel ens ha dit que ni hospital ni pont? No serà que s'acaba la legislatura i no han fet ni una sola obra important? Però és que és més, a aquest ple del 24 d'abril i prèviament a la Comissió d'Urbanisme, Filiberto Tortosa jura i perjura que si en algun moment hi ha problemes per aconseguir aquesta parcel·la per ocupació directa, tenen pensada una solució molt més ràpida que permetria aconseguir els terrenys i començar les obres d'accessos a l'hospital, sense els quals, segons l'informe de la Conselleria, no poden iniciar-se les obres del centre hospitalari.